Em deixeu, com estàvem parlant del Celdoni i aquestes coses, i era personal, no acostumo, però m'agradaria fer un record personal també de l'1 d'octubre i que crec que té a veure amb el que passa aquí també. Jo vaig viure l'1 d'octubre a 3 llocs diferents. Un a Gràcia. A Gràcia, el Gato Pérez deia allò del rei de tots els barris de la fiesta i del sabor, però sí que és veritat que és un barri que a l'hora de dir ei, gent, independència, plis plas, va, posem-nos-hi de seguida, tenim gent. Potser no tenim gent prou combativa per tallar cada dia la diagonal, que només ho vam fer el primer dia, però i alguna vegada més, sobretot aquella de les espelmes tan divertida, que li va sentar fatal a la senyora alcaldessa. D'aquell temps ençà li han sentat fatal tantes coses a la senyora alcaldessa que ja no... Sí. Bueno, també tenim l'honor d'haver-la fet plorar per les festes de Gràcia. De fet, ho vam explicar, nosaltres estàvem convidats com a entitat i al moment que va tocar parlar a l'alcaldessa va haver-hi divisió d'opinions. La meitat se'n van anar de la plaça per no sentir-la i l'altra meitat es van quedar a xiular. Aquesta és la divisió d'opinions. Però com deia, l'1 d'octubre vaig viure a 3 llocs diferents. Una a Gràcia. A Gràcia fas plis-plas i teníem gent per fer-ho. Potser, com deia, no prou combativa. Un altre lloc va ser a Nou Barris, al bidó de Nou Barris. I el que recordo és una assemblea de molta gent, però no de gent de partits polítics, de gent d'entitats sobiranistes, nacionalistes i tota aquesta història, no. El que hi havia a Nou Barris era la PA, l'associació de veïns, la gent del bidó de Nou Barris, la gent antifeixista, era el mateix, la voluntat de defensar la llibertat de votar, la llibertat de sentir-nos lliures, la llibertat de ser protagonistes, però des d'una òptica més col·lectiva, més complexa, com té tot l'entorn de Nou Barris. A Nou Barris va haver-hi una gran combativitat organitzada sobretot des de la base. I al tercer lloc, jo soc de Sant Adrià de Besòs, d'allà de cap allà, entre marge dreta i marge esquerra del riu, i el dia abans recordo ser per allà, passar pel col·legi electoral on votava la meva família i em trobo 3 més o menys coneguts i diu, què esteu defensant l'escola? Diu, no, estem defensant totes les escoles. O sigui, el dia abans eren 3 per tot Sant Adrià, 2 dies abans, perdó. I a partir d'aquell moment van començar a trucar-se per telèfon, a xerrar a una gent en un poble molt desestructurat, molt partit geogràficament, de gent molt poc motivada ni per la part política ni per la part social. El dia següent, tots els col·legis, menys un, van estar protegits per un munt de gent. Jo crec que és exemplar. Com és exemplar el fet de trobar-nos aquí amb vosaltres, que mentre heu pogut heu estat tallant cada dia un carril gros aquí, un carrer d'aquests grans i enormes. S'han de tenir pebrots i ovaris per fer això cada dia i per nosaltres des de la petita vila i gentrificada de Gràcia l'admiració és extraordinària, no? Però crec que ho hem de fer tots plegats, tota aquella gent de Sant Adrià que encara hi és, la gent de Nou Barris, la gent de Gràcia, la gent de Fraga, de Salses de Guardamar i com corregia l'altre dia el Celdoni, de Fraga, no a Maó sinó fins a l'Alguer, ho hem de fer plegats, passant per Meridiana. Així que molt contents de ser aquí. Sabeu, si no teniu res a fer, el dilluns som a la plaça de la Vila, els dimecres a la plaça del Rei, amb Enriqueta Gallinar, amb la gent del Nen de la Rulla, tota aquesta gent que heu tingut per aquí. Ens queda feina, ens queda molta feina per fer encara. I sobretot voldran que no la fem, per la qual cosa hem de seguir insistint en fer-la. La següent. Molt bé. No, me l'aguantes.
No, que no sé si la veu m'aguantarà, però espero que vosaltres doncs, col·laborareu i així no es notarà que ja la veu comença a estar acabada.